Raúl Mínguez, del Partit Socialista d'Alfar, va accedir a l'alcaldia. Aquest canvi de deal es deu a un acord entre Compromís, partit governat fins al moment, i el Partit Socialista. L'actual alcalde ha deixat patent la seva intenció de continuar amb els projectes iniciats per Santi Cervera, edil per part de Compromís. Pues amb molta il·lusió i amb moltes ganes, com a dir, de que, pues, encara que no hem estat tota la legislatura ni en el govern ni ostentant l'alcaldia, pues sí que hem estat col·laborant en tot el que hem considerat important per al poble. Hem tingut que fer moltes obres perquè el Far pues, estava un poc estancat en tot el tema urbanístic, el mateix ajuntament no era propietat de l'ajuntament, s'ha adquirit fa un parell de mesos a la Societat de Montes, ara se va fer la reforma de l'edifici integral, s'han apanyat les goteres, fa poc que s'apanyaren les goteres, ara se va fer la reforma i hi ha molta feina que fer i amb molta il·lusió i moltes ganes. Doncs la valoració que fem és una valoració molt positiva, estem molt contents del treball fet perquè hi havia molta tasca a fer i hem aconseguit fer bona part del projecte que teníem preparat. No? Una de les qüestions per a nosaltres més importants ha sigut acostar l'administració a l'administrat, no? Poder-li obrir les portes de l'Ajuntament a la gent i que poguera vindre a participar, a reclamar o el que necessitara. No? I estem per això, per a satisfer a la gent les seues necessitats i per ajudar-los. No? Evidentment, també s'han dut a terme altres projectes, però possiblement una de les qüestions més bàsiques i més necessàries era això, no? el poder ajudar directament a les persones i aconseguir acomplir amb les necessitats que tenien. No? A l'acte han acudit Pablo Seguí, diputat de Carreteres, Toni Suc, secretari autonòmic d'administració local i molts alcaldes d'altres localitats de la Ribera que han volgut donar suport al nou edil. Pues bueno, los socialistas valencianos estamos de enhorabuena. Como tú bien has dicho, el último pacto, la última toma de posesión de un alcalde socialista al que le doy mi más sincera enhorabuena, Raúl, por esta toma de posesión y en una semana que los socialistas estamos de enhorabuena porque desde la toma de posesión de Pedro Sánchez como presidente del Gobierno de España hasta la de hoy de Raúl, pues los socialistas valencianos estamos de enhorabuena. Ya le he deseado al nuevo alcalde de Alfar, el mejor de los éxitos, el apoyo incondicional que va a tener de la Diputación de Valencia y del Grupo Socialista, al que también represento, y por supuesto desde el área de carreteras que se va a estrenar con esa futura ciclo peatonal que unirá los pueblos y que empezarán Alfar y que esperamos que empiece en la primera semana de julio. Bé, anem a veure, jo crec que el FARP en l'acte que hem viscut avui del canvi d'alcaldia demostra una qüestió, i és que hi ha que governar en la diversitat, no? O sigui, hi ha que saber governar conjuntament amb altres grups municipals i que l'època de les majories absolutes pues, realment s'han acabat, no? I que és difícil que això torni. Això és un acte més de democràcia i d'acord i de bon treball, no? D'arribar a acord per a tenir una estabilitat política en el govern d'Alfar. Jo vull felicitar a Raúl perquè segur que aquest any que li queda va ser magnífic, com també vull felicitar a l'anterior alcalde de Compromís perquè entenc que han fet una molt bona tasca hacia el municipi d'Alfar. Aquest acord naix en gener de 2017, quan finalment els dos partits d'esquerres van pactar per tal de crear un govern amb majoria, ja que fins al moment Compromís ho feia amb minoria. D'aquesta manera s'establia que el candidat del Partit Socialista, Raúl Mínguez, succeiria a Santi Cervera fins a les següents eleccions municipals en 2019.